Torna l'Audi Padel Series amb més força que mai. Entra ja al nostre portal web i inscriu-te als tornejos de l'Audi Padel Series i viu l'esport com mai. Els terrenys del futur Hospital de les Terres de l'Ebre ja són de l'Ajuntament de Tortosa, després d'un any de tràmits. Aquest dilluns al matí el consistori ha formalitzat la compra amb la Sareb, fins ara propietària d'aquestes finques. Es tracta de 12 parcel·les de més de 43.000 metres quadrats situades al pla parcial Camí de Roquetes. La compra ha tingut un cost de 615.000 euros i permetrà que la Generalitat pugui iniciar el projecte del nou centre hospitalari. Sabeu també que estos són uns terrenys que compleixen amb els requisits que des de la Generalitat se'ns van demanar, el fet d'estar ben connectats per carretera, amb bones connexions per als vianants, per tant té accés per a vianants, està urbanitzat tot el seu entorn, també té transport públic i, com dic, està ben connectat amb la C12, que fa que hi hagi una connexió directa tant amb la comarca de la Ribera com de la Terra Alta com del Montsià, i per tant era el terreny adequat per tal de poder portar a terme aquesta construcció del nou hospital. L'Ajuntament de Tortosa disposa així de 72.000 metres quadrats, ja que algunes parcel·les d'aquest entorn ja eren de titularitat municipal. D'aquestes, el consistori cedeix a la Generalitat 40.000 metres quadrats per construir el nou hospital i es reserva la resta de terreny per futurs creixements. La Generalitat ens ha demanat 40.000 metres quadrats. Nosaltres, com dic, en disposem de 72.000 metres quadrats. També hem volgut adquirir tot el sector, més enllà del que ja teníem com a ajuntament, també totes les parcel·les de la Sareb, pel fet de també futurs creixements i, per tant, també de tindre el màxim de metres quadrats i, de fet, ser nosaltres els únics amb els quals ens hem d'entendre a l'hora de poder tramitar tot el que serà aquesta sessió. I, per tant, a partir d'aquí els posarem a disposició del Govern de la Generalitat. Tanmateix, sabeu que es pot ja portar a terme el que és la redacció del pla funcional o del projecte executiu. Per la seva part, el president de la Sareb, Xavier Torres, ha celebrat l'acord. Porque cumple el doble objetivo de Sareb, de por una parte desinvertir para de esta forma llevar a cabo el repago de la deuda, pero llevar a cabo políticas de sostenibilidad y de utilidad social, y en este caso con la utilización de los terrenos para la futura construcción de un hospital para la comarca, pues me parece que es un ejemplo, digamos, como pocos, de esta nueva labor que está llevando a cabo Sareb. L'Ajuntament treballa ara amb el reagrupament de les parcel·les i la modificació urbanística del conjunt de l'espai.